Important golejada del femení del Molins de Rei Club de Futbol contra un rival directe per l'ascens a preferent, el Sant Vicenç Associació Esportiva. Les entrenades per Carlos Tregón es van fer amb la victòria per 5-1 en un partit marcat per la intensa pluja. Un gran llançament de falta de Cristina Monge servia per fer el primer gol. Era el minut 6 de partit. El segon gol no es va fer esperar. Una errada de la portera visitant va facilitar les coses a Sara Petit, que va fer el 2-0. Encara no havia passat un quart d'hora. Amb el maig molt coll amunt, el Sant Vicenç no es va rendir pas. Fruit d'un cert relaxament per part del Molins, les vicentines van fer-se amb el control del partit. Passada la mitja hora de joc, Maria Aro va escurçar distàncies. Abans de la mitja part, el Sant Vicenç va tenir ocasions per empatar. Tot i això, no van superar la portera molinenca Sandra Nòria. Amb 2-1 a l'electrònic i el partit obert, es va arribar al descans. A la represa, el Molins va millorar i es va mostrar molt efectiu. Les locals es van fer amb el domini, tot i que costava generar ocasions. En una gran escapada per la banda, Berta Caraltó va fer el 3-1. Encara quedaven 20 minuts de joc, però la Diana va matar el Sant Vicenç. A partir d'aquí només va haver-hi un equip sobre el terreny de joc, el Molins de Rei Club de Futbol. Helena Siles va ser l'encarregada de fer el 4-1. En els minuts finals, Júlia Torregrossa també va anotar per arrodonir una golejada d'escàndol. Maneta contra un rival directe i pas de gegant per aconseguir l'ascens a preferent. Amb un partit més, el Molins és líder amb 7 punts d'avantatge sobre el segon, el Camp Clar. El títol de Lliga és a l'abast de les molinenques, però tal com diu el seu entrenador, encara hi ha camí per recórrer. Després d'aquesta contundent victòria del Molins de Rei Club de Futbol Femení contra el tercer, saludem el Carlos Tregón, el míster. Carlos, bona tarda. Bona tarda. I enhorabona. Gràcies. Un partit sota la pluja, no és el primer, amb un estat del municipal Josep Rai que ha drenat bé, però que ha dificultat el joc, Sí, evidentment. El fet que estigui el camp mullat, el joc és més ràpid, més intens, i bueno, un partit molt disputat, sí. El Molins, que s'ha mostrat molt efectiu en tot el partit, tant a la primera part com a la segona, potser el resultat una mica avoltat, però bé, ha estat més constant, no?, potser el Molins que el Sant Vicenç. Bé, hem tingut la sort de marcar molt aviat, amb una falta de la Cris, un golaç, i després hem tingut la sort també que de seguida la Sara ha pogut fer el segon, i això ens ha donat potser una mica de tranquil·litat. Elles han apretat moltíssim, han apretat molt, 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 han aconseguit tenir alguna ocasió, i amb aquesta, el 2-1 que han aconseguit, ens han posat una mica a darrere, no? Després hi ha la segona part, és veritat que elles també han sortit a venjança, però bueno, hem estat a l'alçada i a partir del 3-1, amb una jugada de contraatac, hem aconseguit que la balança es decantés al nostre cantó. S'ha patit amb el 2-1, però s'ha pogut aguantar aquest resultat i a partir del 3-1 la veritat és que les coses han estat més còmodes. Sí, a partir del 3-1 el partit està ja pràcticament decidit, ha vingut el quart, ha vingut el cinquè, han pogut arribar algun gol més, però amb el 2-1 reconec que, sobretot a la primera part més que a la segona, que la veritat, la sensació que es donava és que nosaltres estàvem massa relaxades i aleshores, fins que no arriba la segona, el descans, que ens hem una mica assentat una mica també. A veure, al començament de la segona part sí que ha sigut una mica complicat, elles no han tingut gaires ocasions de gol, però definitivament amb el 3-1, amb aquesta jugada de contraatac, hem aconseguit acantar el partit al nostre costat. Dues setmanes amb bons resultats contra rivals directes. Sí, la veritat és que la setmana passada va ser contra el Camp Clar, un empat, que després d'haver el partit ens queda una mica a regust, perquè crec que podíem haver aconseguit la victòria, i aquesta vegada sí, ha sigut una victòria contundent, no tant pel joc, sinó en quant a efectivitat, però sí, la veritat és que dos rivals directes, un empat, un triomf, la veritat és que ens dona comoditat per afrontar la part final de la temporada. 7 punts d'avantatge respecte al Sant Vicenç, que és el tercer, 7 també, però amb un partit més respecte al Camp Clar, que és el segon, s'estan posant les coses de cara, Evidentment, les coses estan de cara. En qualsevol cas, hem de reconèixer que no està tot fet, queda molt a fer encara, queden partits complicats, queda Pobillacases, queda el camp de la Cava, que és el següent partit, queda el camp dels Riudoms, sortides difícils i que hem d'afrontar i aconseguir allà bons resultats per tal de mantenir aquest lloc tan alt de la classificació. D'acord, Carlos, moltes gràcies. A vosaltres.